Diumenge es va renovar la flama de la llengua catalana a Montserrat. Aquesta vegada, el Centre Excursionista Olot s'ha encarregat d'organitzar totes les activitats de la 48a edició de la festa, que va arrencar a finals de gener a Prades de Conflent. Tres autocars van sortir d'Olot i diverses entitats de la comarca van animar la celebració a Montserrat, com la penya Auàpix, els geganters del barri de Sant Cristòfor i Mas Bernat d'Olot, la colla Trencabaquetes i els ministres de l'Escola de Música. Allà els va rebre l'abat Josep Maria Soler i a mig matí es va tornar a encendre la flama a l'atri de la Basílica, on cremarà fins l'any vinent.